escoltar la veu en directe de Georgina el que arriba aquesta nit, sí o no? Georgina, t'ha tocat brillant. Complet, eh? Hem fet un 8x8 a la gent del Big Ben. Això sí, ens ho hem pagat amb un sopar de puta mare i des d'aquí gràcies a l'estat de la discoteca Mireia, José and Company. Sou de puta mare i sempre tindrem Big Ben i totes les comarques de Lleida al nostre puto cor perquè us estimem i avui flipareu! I'm in my cançó 100% Flash FM, Flash Matini. Pastanaga. Algú coneix Carme Farnell? Quanta gent coneix Carme Farnell? Avui tenim a Carme Farnell! Davant de la cabina, davant, davant! Aquesta és la dona del temps de Flash FM! I ara, espera't, que la Carme vol parlar. Un segon, Ferrer, deixa sonar la cançó, que és molt bona. Jordi Vélez, el públic et reclama! Jordi Vélez! Extra Flash, Flash History, un històric de la casa! Thank you.
ara l'ha fet el puto DJ de DJs, Sergi Llobera! Digues algo, Llobera. Passa, família! Jo no puc creure que la gent que aquesta nit ens visita aquesta nit matí, el dura durar-la matina, cabrons, que estem en crisi!